Acabem d'arribar a Fígols. Aquest cap de setmana el passarem a Organyà, Organyà, Fígols, aquesta zona. I celebrarem els 31 del Jesús, que li vaig regalar passar el cap de setmana aquí. És un lloc molt especial per nosaltres perquè va ser el primer viatge que vam fer junts sols. Ja fa 8 anys, tenim molta estima a aquesta zona. Hem tornat i farem un vlog. I res, estem ara a Fígols donant una volta, després anirem al nostre Airbnb. Us faré una mica de tour per allà, a veure què tal, tinc moltes ganes. És un Airbnb que portava més d'un any volent agafar-lo, però sempre estava pillat. Hem dinat a un bufet que està a Guissona, que és molt famós i està molt bo. Us el recomano moltíssim. Hem pagat 14 euros i pots agafar el que vulguis. O sigui, nosaltres perquè mengem poc, però surt molt a compte si menges bastant. Anem a ensenyar el meu outfit. Aquesta samarreta me la vaig comprar ahir perquè em feia molta il·lusió. És del Bershka, Uniqlo. Aquests pantalons són d'una botiga de Sabadell que es diu Calçales i no estic molt acostumada a portar pantalons amples, però la veritat és que últimament m'agrada. I unes Merrell. I res, aquest és el meu outfit. Aquí tinc el meu camerògraf gravant-me i és el millor. Ja està! Hello, we are back. Està plovent, com era d'esperar, perquè hi havia uns trons i uns llamps, que jo només n'he vist un, i el Jesús em anava dient mira el llamp, i jo no he vist cap. Així que res, està plovent, espero que pari. Jo crec que a l'haver cantat no ha ajudat. Oiga, no, és que hem fet un karaoke cantant Bryan Adams, havia de passar, perquè cantants d'òpera no som, ja us ho dic jo. Estem aquí donant un passeïto. Això és el que estem veient ara mateix. Ara anirem a agafar el cotxe i anirem cap a l'apartament, que entrem a les 6. Això de que s'hagi d'entrar tan tard als apartaments Airbnb és una cosa que no comprenc. Vinc a fer un house tour de l'apartament. Aquí tenim la cuina i aquí tenim el lavabo, un lavabo normal. Però també s'ha d'ensenyar, no sé tancar la porta. Aquí tenim un menjador, que això és molt guai, perquè és una llar de foc. Es connecta amb l'habitació. Si passem per aquí, una banyera, allà hi ha un altre lavabo que tampoc, sincerament, no cal ensenyar. Aquí tenim la pica, això amb les vistes així amb el camp és molt xulo i el llit és molt gran. I res, ensenyem una mica les vistes. Mira, aquí tenim un camp, allà tenim Santa Fe, un mirall molt xulesc per fer-nos unes fotiquitos. Aquí em trobareu. Adéu! Hello, torno a estar aquí. Tornem a estar aquí. Hola! Hem aparcat el cotxe i ara ens dirigim a les Basses d'Organyà. La veritat és que això és maquíssim. Ens hem posat una mica tristos perquè la cabana, l'hostal on ens vam allotjar el 2018, ha tancat, que era un lloc molt top, molt barat. En aquell moment era barat, ara no sé com estaria, perquè és veritat que jo ho vaig buscar un any després i ja no era tan barat. Però igualment era molt guai i ho hem buscat i, ja no està. Ja hem arribat a les Basses d'Organyà, la veritat que és molt guai. Hem hagut de travessar el riu, com heu pogut veure, però ha estat molt bé perquè no m'he mullat. No ens hem mullat, ell ja suposava que no es mullaria perquè és un crac. I mireu. La nostra idea és anar a la bassa de dalt de tot, que hi ha com una cascada. Ara mateix el Jesús està mirant si és perillós o no el camí. Estem a un punt, impressionant.
Ficar les mans a la roca aquella, com he fet jo. Sí, t'has de deixar com caure. Així. Uip. Vale, tranqui. Chill. Vale. He posat el peu a dins. Estic agobiada, Sí? Paro el vídeo? No. Ai, és que me caigo, te juro. Fica el peu dret a la roca aquella. No, a la roca aquella No em caigo. de dalt. Com que hi caus? Que no tinc força. T'ajudo? No, com? Sí, així. I ara, el peu esquerre a la roca aquesta que tens al costat, que està mig submergida però poc, allà. Sí, així, una mica, així. I ara ja pots passar. Sí, però ara canviem mitjons i ja està. Molt bé, Irina. Estic suant, Va, molt bé. Vols demà? Algun missatge? No, tinc literalment el peu xoc. O sea, no sigas. Next. Tinc el peu superxoc. Ja estem al nostre apartament. Hem anat a sopar a Organyà. Anàvem a anar a un restaurant de tapes. Spoiler, estava tancat. I hi havia un bar davant. El Google Maps posava que tancaven a les 11:30, em sembla. I arribem a les 10 i poc i diuen, la cuina ja està tancada, us podem fer uns bocates, no sé què. Bàsicament ens hem quedat i ens han fet una truita de 2 ous amb una torrada que estava boníssima, o sigui, era pa de pagès típic de poble, i estava molt bo. I després m'he pres, que això no ho he gravat, 3 préssecs no sé si és amb almívar o en almívar. Bueno, m'heu entès. I el Jesús s'ha pres un frac. Bueno, tenim aquí el Jesús, que no apareix molt als vídeos. Unes paraules. Molt bona nit i espero que gaudiu molt de l'edició de la Irina, que ho fa molt bé. Ai, que mono. Que mono. You're so cute. Bueno, això, que anem a dormir. Bona nit. Bon dia. Bueno, us vinc a ensenyar una mica l'habitació amb la llum natural, amb la llum del dia, que és molt més maco. I de res, aprofitant aquest mirall tan gran, volia fer la intro per aquí. Mireu on estàvem. Adeu, apartament. Adeu. Bueno, aquestes són les vistes que teníem des de la nostra caseta. Hi ha un hort aquí baix i aquí a la dreta és on hi havia el nostre apartament. Estem a Coll de Nargó esmorzant. Anem a ensenyar el que ens hem agafat. M'he agafat una canya de xocolata i el Giro s'ha agafat croissant de... Un croissant de sobrassada. Estem aquí a una plaça menjant. Ara mateix estem a Coll de Nargó fent la volta pel pantà, que és una ruta que estàs tu al costat del riu. On ens havíem quedat és esmorzant a Coll de Nargó, però hem anat a uns quants bars i no fèiem entrepans, així que hem tornat a Organyà, on vam sopar ahir, i res, ens han fet uns entrepans per després que farem una ruta. Aquest és el meu look, em vaig comprar ahir, abans d'ahir, perdó. Aquesta samarreta al Decathlon, us la recomano moltíssim. I res, uns pantalons també del Decathlon, o sigui, vaig del Decathlon a tope. Això és marca Buff i Uniqlo, Garmin, que estem comptant la ruta. Ara estem anant cap al cotxe i estem tornant de la nostra ruta. Estem envoltats de vaques, mireu. Vaquetes, i el Jesús, i més vaquetes. Ai, que maques. Hola, hola. On estem, Jesús? A Gavarra. Anem a dinar i us venim a ensenyar el nostre dinaret. Ell s'ha demanat d'anxoves, mira, a veure si es veu. Anxoves i 2 torrades, o sigui, 2 torrades així. Jo m'he demanat de llangonissa
i una torrada, que no sé com... Té molt bona pinta, això. És fuet bo, Mireu, us ho ensenyo. Bona tarda. Bueno, us venim a explicar la nostra tarda, que ha sigut superimprovisada i molt divertida. Havíem acabat de dinar. T'ha agradat el teu bocata d'anxoves? El millor que he pres, Sí, el millor que he pres d'anxoves. Bàsicament estàvem allà posant-nos crema, xerrant, un cotxe baixant dues persones i ens pregunten que d'on som. I diem, venim de Sabadell, i ens hem posat a xerrar. Coneixia a la meva professora d'autoescola i era supermajo. I ens ha regalat cireres, després ens ha acompanyat a la Font d'Isot i ara mateix estem anant a la Font de la Menta, mira, aquí mateix ho posa. Bueno, després d'arribar a la Font d'Isot, ens hem trobat un camp ple d'ovelles, que, bueno, a mi m'encanten les ovelles. Ha sigut molt xulo perquè hi havia bebecitos i, bueno, jo estava morint d'amor. Mireu, aquí hi ha com per fer un pícnic, està plovent una mica. Bueno, està molt xulo. Tenim aquí el Jesús provant l'aigua de la Font de la Menta. Què tal, Jesús? Què et sembla? Mira, fem una entrevista. Té un gust diferent a l'altre, Una mineralització menys zinc. No, és broma, jo què sé. Lo siento.